Bueno, per als que no em conegueu, sóc en Miquel Reis, sóc, tinc l'honor de ser el president del Tecnocampus, un lloc on, gràcies a gent com en Diego, aprenc molt cada dia i espero avui també amb en Manel. Sóc també regidor de l'Ajuntament de Mataró. Només us volia donar la benvinguda a vosaltres i agrair-vos la presència, perquè estar aquí amb un diàleg com aquest significa que esteu preocupats per com emprendre i com fer-ho bé, i a més implica que teniu voluntat de treballar molt, perquè em sembla que aquesta gent per emprendre treballant poc no ho han fet. Llavors, a part d'això, també volia donar les gràcies a en Diego i a en Manel especialment, que són els veritables protagonistes d'aquest acte, i deixar-vos anar una cosa que estàvem parlant ara, que dèiem, segurament una d'aquestes, les properes sessions que fem en això, potser no la següent però una altra, probablement la farem en anglès. I la farem en anglès perquè ens hem de començar a mentalitzar tots de que sense l'anglès ni en Manel no hagués fet cap dels negocis que ha fet, i en Diego probablement no hagués fet la meitat dels estudis ni dels negocis que han pres. Amb la qual cosa, sé que sona d'orillo, sobretot pels estudiants, però escolteu, és que la realitat està així. Altra vegada, gràcies per ser aquí, gràcies Diego, gràcies Manel, i endavant. Miquel, per ser aquí, per donar aquesta introducció. I avui jo estic molt content d'haver portat al Manel aquest... Hem fet format diàleg perquè era millor per la difusió, però en el fons n'aprendrem molt d'ell. És un emprenedor en sèrie. Va començar treballant a Cluster Consulting, que feien llançaments d'operadors a tot el món, no? Àsia, Europa, suposo també. I clar, quan estàs treballant per algú altre llançant negocis d'aquest tipus, al final suposo que es crea algú dins teu que has d'emprendre. I va crear Open Bravo. Open Bravo és un software de gestió empresarial, un ERP, que veurem a l'assignatura. Hi ha molts estudiants meus a producció i operacions. El veurem demà i el veurem en el treball de diferents grups. És una empresa líder en el software open source al món. Ara d'això ja no pots parar, continues i arriba un punt que no pots parar. Ja l'havia creat, s'havia fet gran i ara es dedica a ser conseller i inversor com empreses com Wacky, iOS i Teambox. Espero que us sonin algunes perquè són empreses molt, molt interessants que seran molt fortes en el futur. Algunes ja ho són ara, de fet. I ara està en la seva nova empresa que es diu Winey Social, ja es pot dir. És a dir, que pels que us agrada el vi, serà segur un lloc de referència on comprar vi. I jo, sense res més, cedeixo la paraula al Manel i espero que n'aprenguem molts, tots plegats d'ell. Gràcies. Molt bé. Doncs moltes gràcies per la invitació, si em sent bé. De fet, és la segona vegada que vinc al campus i cada vegada que estic per aquí m'ho passo molt bé. I crec que teniu un entorn fantàstic per crear, innovar, aprendre i desenvolupar-vos, no? O sigui que espero que ho aprofiteu i que ho milloreu, no? El que faré serà començar, de fet, volia compartir amb vosaltres abans de que comencem el diàleg, on espero doncs, d'alguna forma interactuar amb tots vosaltres, compartir una mica quina és la meva experiència en el món de l'emprenedoria i quines són aquelles coses que crec que avui estan constituint oportunitats de negoci. Per tant, tots aquells que vulgueu emprendre hauríeu de tenir presents de cares a entendre i potser, doncs, per què no, crear el Google del futur, no? Però bàsicament el que volia era resumir molt què és per mi emprendre, no? Per mi emprendre, per un costat, és amor. Quan parlo d'amor en el món empresarial la gent es pensa que estic boig, però realment la meva conclusió és que has de fer el que realment t'apassiona. I crec que és molt important no fer coses que no us diguin res, no? Per tant, buscar les passions és una de les meves passions, no? I segon, bàsicament, és crear negocis que puguin créixer de forma
ràpida, no? Que puguin escalar de forma ràpida i que es puguin fer molt grossos. Clar, quan parlem d'emprenedoria, probablement emprenedoria seria un terme molt ampli. Jo parlo de l'emprenedoria de negocis d'alt creixement, de negocis que van més enllà, que creixen ràpid, però que normalment la seva escalabilitat va més enllà del que són els negocis de serveis. Sabeu que si munteu un negoci de serveis, al final, si vens més, si creixes, necessites persones que t'entreguin els serveis, no? I aquí normalment parlo de coses que van més, que tenen una escalabilitat més enllà de les persones, no? Per tant, parlarem breument sobre la meva experiència i sobre les coses que he après. Després m'agradaria parlar de 6 tendències que veig una mica en tot el que seria els nous negocis que estan sortint i que crec que si teniu ganes d'emprendre les heu de tenir molt en compte, i després acabarem una mica resumint tot el que us he dit amb 5 idees, no? I després espero, doncs, que parlem tots una mica. Però per començar m'agradaria saber quants de vosaltres teniu ganes d'emprendre un negoci. Podeu aixecar la mà els que voleu emprendre un negoci? Fantàstic. Això està molt bé, això està molt bé. Realment, jo crec que un dels problemes principals que tenim en aquesta regió versus altres regions és amb el volum de gent que vol emprendre. Les idees que hi ha en aquest país són fantàstiques. El que ens falta és gent que realment les tiri endavant, no? I crec que, bueno, si tots els que heu aixecat la mà empreneu, crec que el futur per Catalunya serà segurament molt millor, no? Però resumint una mica el que deia el Diego, i aquí no m'extendré molt, sóc gironí, el que passa que em defineixo home de món perquè des que vaig acabar la carrera a Barcelona, doncs no he treballat quasi mai a l'estat espanyol, no? Vaig estar sempre treballant en països estrangers. Al principi, llançant operadors mòbils, era el moment on el sector de les telecomunicacions s'estava liberalitzant. A Espanya hi havia Movistar i no hi havia res més, no? I què feien els governs? Els governs licitaven llicències a companyies que podien llançar un operador mòbil. El segon operador mòbil a Espanya va ser Airtel, no? I quan això passava, bàsicament el que fèiem nosaltres des de Cluster era ajudar aquests consorcis que invertien molts diners en muntar una xarxa de telecomunicacions mòbils, a muntar-los l'operador. I aquí vaig ajudar a muntar 7 operadors mòbils, el tercer a Portugal, el cinquè a Holanda, el segon al Marroc, el tercer a Brasil, el quart a Portugal, i llavors l'últim operador mòbil que vaig muntar va ser un operador a Bahrein, en el Golf Pèrsic, no? I bueno, tot això no era tant perquè era, realment a mi el que m'apassionava era l'emprenedoria. Segurament si en vez d'haver crescut en aquest país hagués crescut als Estats Units, no hagués acabat la carrera i hagués començat muntant el meu negoci propi. Però com que vaig probablement viure en un entorn més tradicional, vaig seguir una carrera una mica més ordenada d'acabar la carrera i posar-me a treballar per aquesta consultora que ajudava a fer crear aquests operadors mòbils. Però com deia el Diego, al cap de 7 operadors mòbils vaig dir, ja n'hi ha prou, ara faré els meus propis negocis. I el primer que vaig muntar va ser Open Bravo. Després de ser 5 anys director general de la companyia, vaig deixar el que era el dia a dia executiu i només tenir un rol en el Consell d'Administració de la companyia, i vaig començar a invertir i a assessorar empreses com les que us deia abans el Diego. Però una mica el període aquest ha acabat fa 4 mesos que estic treballant amb el meu nou projecte, que tot i que té nom, encara no hem llançat comercialment, esperem llançar aviat, que serà aquesta companyia que veieu aquí que es diu Wine & Social. Aquest serà el meu proper startup i la veritat és que estic molt il·lusionat perquè el vi és una de les meves passions i com us deia abans s'ha de fer realment el que a un li agrada i crec que hi ha una gran oportunitat d'oferir al consumidor una manera diferent de descobrir, aprendre i disfrutar del món del vi. I això és el que serà Wine & Social, no? Però bueno, una mica aquesta és la meva experiència, no? Però volia compartir amb vosaltres quin és el primer secret que tinc jo com a emprenedor, no? I és aquest. El meu primer secret és el meu soci. Jo no faig res sense el meu soci,
que en aquest cas el vaig conèixer a Cluster. Veureu que per mi l'emprenedoria al final són persones i de fet em complemento molt bé a nivell d'aptituds amb el meu soci i per tant ens ajudem mútuament. No? Junts fem un millor equip que separats. No? I de fet aquesta és una foto que vam prendre a Silicon Valley en la primera ronda de finançament que vam fer d'Open Bravo, vam anar a veure fons de capital risc professionals grossos, perquè com sabeu, quan des d'un petit lloc com Pamplona, en aquest cas que és on va créixer aquesta companyia, es té la visió de vull fundar l'empresa líder en el món dels sistemes de gestió empresarial per la PIME, des d'un lloc que tradicionalment no es fan empreses de software, doncs has de ser ambiciós i has d'anar a tocar la porta dels millors inversors i passejar una mica el que és el projecte. No? Llavors aquí va ser la primera vegada que vam estar allà i no sé si veieu, això és un dels edificis que hi ha en aquest carrer que es diu Sand Hill Road, que és on hi ha tots els fons de vital risc més grossos del món, i això és un petit exemple de totes les oficines són empreses de capital risc. No? Sand Hill Capital, Sequoia, Silicon Valley Bank, Skyline, Smith Barney, SB Capital, Trinity Ventures, però això no és res, no? En aquell carrer realment és el paradís dels fons de capital risc. Però en tot cas el meu secret no són els diners, és el meu soci. A veure, el que són el segon secret és com realment emprens. No? I aquí espero que sigui capaç de transmetre el que vull dir, és molt simple, és fent-ho. Contínuament em trobo amb gent que vol emprendre, que té grans idees i que diuen, però escolta, el problema és que no tinc diners o el problema és que necessito inversors. Realment, si el negoci depèn de la capacitat que trobis inversors i per tant el negoci no comença fins que no trobes inversors, el negoci té una altra probabilitat de que no comenci mai. Realment, si voleu emprendre, el que heu de fer és fer-ho. És fer-ho avui, gràcies a com ha evolucionat la tecnologia i el món, hi ha software pràcticament gratuït, començar un negoci costa, en el món d'internet, costa relativament poc. Per tant, el meu consell és, si voleu fer-ho, feu-ho fent-ho. No? És veritat que necessiteu unes idees disruptives, i ara parlarem de quines idees nosaltres mirem. És veritat que necessitareu diners per poder fer el negoci i és veritat que necessitareu gent. Però per mi el recurs escàs està amb la gent que heu aixecat la mà, que voleu emprendre i que realment ho feu. Ho feu sense necessitat de tenir diners i comenceu a construir el negoci des del dia que dieu a partir d'ara ho fem. No? I jo crec que això és molt important. De veritat, si mai aneu a buscar diners i el negoci no ha començat, els inversors tenen el poder de que el vostre negoci funcioni o no funcioni. I si ells tenen el poder, creieu-me que segurament no posaran els diners i si els posen, els posaran en unes condicions que no us seran avantatjoses. No? Per tant, tots aquells que vulgueu emprendre, la meva recomanació és, la manera de fer-ho és fent-ho. No? Ara bé, dit això, quines idees nosaltres ens mirem per invertir o per fer, no? Doncs ens mirem idees que ens apassionin, sobretot si som nosaltres els que les hem de fer. No? Idees que, com us deia abans, el món del vi m'apassiona, m'encanta. Idees que ens facin somriure. No? Idees amb les que al final puguem tenir un avantatge competitiva des del minut 1, però a més veiem que som capaços d'aguantar aquella avantatge competitiva durant un temps. Nosaltres tenim algo especial i diferent a la resta de competidors. No? De fet, per mi el tercer punt és molt important també, no? És idees que tinguin el potencial de ser número 1. Segurament, i això és un exemple en el cas d'Open Bravo, mai haguéssim fet un software de gestió empresarial per la PIME més, si no hi hagués el món del software lliure. Hi havia l'oportunitat de fer l'empresa número 1 amb software de gestió empresarial utilitzant el software lliure. I per nosaltres era una gran manera de diferenciar-nos i de ser número 1 amb alguna cosa. No? Número 1 amb alguna cosa que, a més, atacava a un mercat molt gros, un mercat que creixia, un mercat on no hi havia un líder clar perquè les coses estaven molt fragmentades. No? I llavors una altra cosa molt important també és l'últim punt que poso aquí, la capacitat de
poder explicar la idea de forma simple i que pugui escalar. I això, a vegades veig gent que té ganes d'emprendre i quan allò que diuen l'elevator pitch, no? Explica'm en 30 segons o en 60 segons què és el que faràs. Si no ho pots explicar, o si ho expliques en mitja hora i encara no ho entens, és que realment hi ha algun problema, no? Per tant, l'explicar de forma molt simple de què va el negoci i quins són els elements més importants i diferencials d'aquest negoci versus la competència, crec que és clau de cares a seleccionar idees potents, no? Això és un altre element que volia parlar. Ara bé, una altra vegada, el més important és l'equip. Al final, el que fa la idea i el que va buscar els diners i el que executa la idea és la gent. I creieu-me que això és el principal. Tenir un equip que tingui experiència en el sector que s'està muntant la idea. No tots n'han de tenir, però segurament que n'hi hagi algun que conegui molt bé les dinàmiques del negoci que s'estan muntant és molt important. El fet de que l'equip, d'alguna forma, tingui unes aptituds balancejades, no? Una persona que en sàpiga molt de tecnologia, però una persona que en sàpiga molt de màrqueting i ventes, una altra persona que en sàpiga molt d'operacions, finances, depenent una mica del negoci, coses diferents, no? Però en tot cas, que sigui un equip potent, no? I sobretot un equip que perseveri, perquè això de l'emprenedoria és una muntanya russa, no? A vegades estàs a dalt de tot i et penses que et menjaràs el món, llances un producte, et fums una gran bufetada, i llavors has de realment entendre per què te l'has fotuda i corregir i tornar-te a aixecar i tornar-ho a fer. No? No hi ha res fàcil i menys en el món de l'emprenedoria. No? Per tant, la capacitat de perseverància és molt important. No? I l'últim tema també és valors, no? sobretot quan estem parlant a nivell de socis, que us entengueu, que tingueu els mateixos objectius, que tingueu la mateixa visió a llarg plaç, el mateix compromís. No? Això pot semblar una obvietat, però creieu-me que si això no es parla bé al principi, poden sortir problemes i després és tot molt més difícil. No? I finalment, l'últim exemple que volia donar és un model, com deia, buscar un model de negoci d'alt creixement. No? I què vull dir amb això? Pues que al final el negoci es tracta de inverteixes 100 i en treus 1.000. No? Això és el negoci. Poses 100 i en treus 1.000. Si tu tens una màquina que fa això, una vegada tens aquesta màquina, el que has de fer és multiplicar-la i tindràs una màquina que inverteixes 1.000 i en trauràs 10.000. No? Això és de lo que es tracta un negoci d'alt creixement. No? Per tant, els startups, al final, el que han de fer és, per un costat, invertir en construir el que jo li dic la màquina de creixement, que és aquesta màquina, que és el motor de lo que és la startup i que d'alguna forma, doncs, una vegada tinguis el motor, l'engeguis, provis que si inverteixes 100 en pots treure 1.000 i una vegada tinguis això, bàsicament el que facis sigui donar-li a la manivela i fer... Ja tens la fórmula de fer salsitxes, doncs bàsicament fer moltes salsitxes. No? Estic simplificant-ho molt, però al final crec que és molt, molt important que qualsevol empresa, idea, si al final el que es tracta és de muntar un negoci, que és del que estem parlant aquí, doncs que tingueu en compte que es tracta de provar que el model de negoci funciona i una vegada el model de negoci funciona, i sabeu per què funciona, però una cosa és que no ho sapigui, allò funcioni, però que no sabíeu exactament per què funciona. Una vegada saps per què funciona, tens la capacitat d'incidir en aquelles palanques del creixement que et permeten fer créixer la companyia. No? I això és una mica l'última idea quan parlem d'alt creixement, no? que és important que plantegeu un projecte que al principi doncs, provi el model i després el vulgui escalar. Molts negocis a vegades reben suport dels inversors massa gran i intenten escalar algo que en realitat no funciona. I quan intentes escalar algo que no funciona, al final el que acabes fent és cremar
com diuen, cremar molts diners, no? Com diuen els americans, burn rubber, no? Quan tu acceleres amb un cotxe i acceleres molt més del que el cotxe té capacitat d'avançar, cremes pneumàtics, no? Doncs això normalment és el que sol matar els startups, molts startups, no? Rebre diners amb massa antelació, no? Només volia ensenyar-vos això d'aquí, que no sé quants de vosaltres ho haureu vist, ho haureu recordat. Això és la primera plana que Amazon va treure. Vosaltres ara quan aneu a Amazon.com, Amazon és molt diferent. Amazon va llançar amb aquesta plana. I jo crec que el learning i l'aprenentatge que tots hem de treure de tot això és que quan estàs en el mòdul de construir i provar l'escalabilitat, no necessites molta funcionalitat, no necessites el producte perfecte, necessites enfocar-te en allò que realment és la teva hipòtesi. En el cas d'Amazon era vendre llibres, doncs van començar venint llibres així, no? Llavors, òbviament avui estem en un altre moment, però a tots aquells que vulgueu començar projectes d'startups, doncs és important que enfoqueu molt bé el tiro i proveu aquella idea simple, aquella hipòtesi simple que teniu de que si feu una sèrie de coses aconseguireu vendre, doncs només feu allò, només busqueu diners per fer aquella cosa, proveu i llavors a partir d'allà milloreu i feu créixer. Val? Bueno, escolta, ara anem a la part ja una mica final que crec que potser també pot ser interessant per tots aquells que heu aixecat la mà i encara potser no teniu molt clar quina idea de negoci voleu tirar endavant, o aquells que no heu aixecat la mà i en realitat doncs potser us plantejareu fer coses innovadores, no? Això està, he de dir que està inspirat en una anàlisi que han fet uns dels fons de capital risc més grossos d'Europa, que són una companyia que es diuen GIMF, són belgues, i de fet una companyia amb la que jo he treballat amb alguna startup. La primera tendència és gratuïta o quasi gratuïta. I això avui està passant. Companyies que estan fent negoci regalant el seu producte o bé donant-te'l a molt baix cost. I aquí us dono alguns exemples. Google regala el seu producte. El seu producte és el search, no? El que seria la búsqueda. Buscar és gratuït. I gràcies a que buscar és gratuït, tothom busca a través d'internet. I el seu negoci està en la venda de publicitat. No està en la búsqueda. Google regala la búsqueda. Skype regala la telefonia. És gratuït trucar a gent que està dintre de Skype. I a partir de que és gratuït trucar a gent que està dintre de Skype, venen altres coses com trucar a mòbils, a videoconferències, etc, etc, no? Però al principi és gratuït. Dropbox, que és una de les companyies líders en compartició d'arxius, també té una oferta que és gratuïta. I a partir d'allà, si necessites més capacitat, de veritat, comences a pagar. Dropbox va fer una ronda de finançament fa 2 setmanes. Em sembla que la companyia s'ha valorat amb 5 bilions de dòlars. 5 bilions de dòlars. Una startup que va començar amb un tecnocampus de Silicon Valley i que si entreu a la web és simple. Més simple no pot ser. Simplicitat perfecta, no? I llavors us volia comentar altres coses, com per exemple Zara, que per mi és també el que seria un model de low cost dintre el món de la moda, Ryanair, de fet ara moltes de les línies aèries ja totes quasi són low cost, o per exemple Vanprivé, Privalia, Bybit, tots coneixereu els exemples dels outlets, que de fet outlets online que estan venguent el 70% de descompte productes de marca, no? I això, aquestes companyies sabeu que tenen un creixement bestial, no? Per tant, el primer exemple per mi és free. O sigui, tots aquests que esteu pensant en començar un nou negoci, penseu si hi ha una part del vostre negoci que es pot regalar i a partir d'aquí fer un negoci o bé en un altre món, com seria Google, o bé en el mateix món del que esteu fent, però en versions més premium del vostre servei. Bueno, us anava a ensenyar un dels startups amb el que tinc el plaer d'invertir, que es diu Waki,
que és el primer videoclub a casa. Les noves teles estaran connectades a internet com els mòbils. De fet, ja ho estan. Samsung, si compres una tele Samsung ara, està connectada a internet. I hi ha un marketplace d'aplicacions com teniu en l'iPhone o a Android. No? Per tant, en aquest cas, si tens una de les noves teles, pots veure pel·lícules gratuïtes, per tant, model gratuït, a través d'aquest servei, alta definició, streaming live, i lògicament hi ha una part de les pel·lícules que són aquelles que s'estan projectant en el cine, que són els blockbusters, les pel·lícules més conegudes, que es lloguen. Per tant, el model és, si tens una tele connectada, pots veure amb alta definició, streaming a casa teva, pel·lícules gratuïtes, però si vols veure alguna pel·lícula en concret que és de pagament, la llogues. I aquest és el model de negoci de Wacky. Open. Bueno, aquí crec que entrem en un món on potser ja heu tocat alguna cosa a classe de temes de software lliure, però no és tant software lliure únicament, sinó també l'avantatge competitiva que dona a moltes companyies obrir les seves plataformes perquè hi hagi un ecosistema d'empreses que facin, que creïn valor a sobre de les seves plataformes. No? Això podria ser el cas, per exemple, de Salesforce. Salesforce és una empresa de CRM, és un sistema que ajuda les empreses a gestionar les ventes. Doncs Salesforce ha invertit en una cosa que es diu AppExchange, que és una plataforma, ha obert el seu producte perquè desenvolupadors del món creïn funcionalitats addicionals sobre el producte base que té Salesforce. I aquests desenvolupadors, bàsicament, el que fan és vendre els seus productes dintre de la plataforma de Salesforce. No? I això és un cas que, de fet, a nivell de plataforma podríem també parlar de tot el que és el model de negoci de modularitat o d'aplicacions que té Android o que té iPhone, o podríem parlar, per exemple, de la plataforma d'eBay, al final on qualsevol de nosaltres pot vendre un producte a través d'eBay. eBay posa a disposició del que seria el món una plataforma a través de les quals pots vendre i llavors ells el que s'emporten és un percentatge del producte que s'està venent. No? I en el món del software doncs, podríem parlar de tantes empreses que han aconseguit posicions de lideratge en espais com el món de les bases de dades, com MySQL o sistemes operatius, com Linux, i el que els hi aporta el món del software lliure a aquesta gent és un sistema de distribució de producte completament diferent al que hi havia abans. En el món del software tradicional, per vendre el teu producte, el que has de tenir és grans inversions en màrqueting, una xarxa de venedors que van a vendre el producte i una vegada el client compra, li donen el producte. Mentre que en el món del software lliure el producte està disponible per descàrrega, veritat? I una vegada la gent comença a utilitzar el producte, pot comprar serveis o pot comprar versions més avançades del producte en aquestes companyies. I això el que fa és que tinguis uns costos de ventes i màrqueting molt més baixos i llavors també jugues al joc de plataforma, perquè moltes empreses desenvolupen a sobre teu mòduls, plugins, noves funcionalitats que també les pots vendre de la mateixa forma que com he explicat abans en el mòdul Salesforce. Per tant, Open i el que seria Open Innovation, d'alguna forma, fomentar que existeixi una plataforma a través de la qual la gent innovi, desenvolupi productes de valor afegit i que el senyor que obre la plataforma monetitzi d'alguna forma, és una altra tendència. No us parlaré d'això ara. Tercera, simple. Això és està relacionat amb el que dèiem abans de simplicitat. No? I aquí, bàsicament, els humans no estem preparats per la complexitat. Som gent, tenim ments molt simples. No? No sé si ho heu vist això, però jo cada vegada que ho veig al·lucino. Quan veig un nen que té 2 anys i que agafa un iPhone o agafa un iPod o agafa un iPad i el fa anar, o es posa davant d'una tele i es pensa que allò també és un iPhone o un iPad. No? O sigui, l'interface que té un iPhone o un iPad és simple. No? I jo crec que aquest és un exemple claríssim de que hi ha una oportunitat bestial per simplificar coses. No? Sobretot també perquè, a part de que els humans
som simples, les companyies, els humans també no estem dissenyats per canviar. I les companyies grosses són incapaces de realment fer les coses més simples perquè sempre les han fet d'una manera determinada. No? I us donaré un exemple. Les teles. Les teles són complicadíssimes. Els mandos de les teles són complicadíssims. No són com això que té dos fletxes. En tenen moltíssims. No els fem servir per res. Algun dia hi haurà un senyor que traurà una tele simple. I segurament serà Apple. No? Però i si ho fan, segur, o si ho fa algú de vosaltres i ho fa bé, segurament és una oportunitat boníssima. No? Però bueno, aquí us dono exemples d'altres coses simples, no? De l'Anexpresso, fer cafè amb una pastilla, no embrutir-te, simplicitat. IKEA, mobles simples. No? Aquesta innovació de l'EQE, que de fet és una empresa catalana, a través de la qual pots fer-te un salmó a la papillot fantàstic en 3 minuts i de forma molt simple. Al Japó van absolutament bojos per aquest producte. No? O, per exemple, aquest telèfon, que és un telèfon per gent gran, amb els botons molt grossos i un botó de despenjar, que és el mateix de penjar. No? Perquè segons els telèfons que tenim realment són molt complicats. No? Però aquesta tendència de simplicitat jo crec que és una tendència molt important. I us faré un exemple d'una companyia que encara no ha llançat a Estats Units, que es diu Bank Simple. Els bancs són complicadíssims. Són complicadíssims. Aquests senyors estan a punt de llançar un producte, no han llançat, que es diu Bank Simple. Get ready to replace your bank. No? Bank Simple serà un banc on no t'has de preocupar de tots els problemes que et dona la banca personal. No sé si heu intentat fer transferències d'una... Per què has de fer transferències d'una compte teva amb una altra compte teva dintre del banc i t'han de cobrar comissió? Per què has d'omplir papers? Per què tot és tan complicat? Pues tot és tan complicat perquè es va inventar fa no sé quants anys i la gent del banc és incapaç de fer-ho més eficient. I aquests nanos, que venen amb una mentalitat diferent, més jove i s'ho requestionen, ho faran. Canviar el banc és incapaç de canviar. No? I el mateix podria passar, per exemple, en el món de les televisions. No? Per què Sony no treu una tele fàcil? Per què Samsung no treu una tele fàcil? Pues perquè les organitzacions no canvien i aquesta és la gran oportunitat dels emprenedors. No? Fan, això també és molt important, no? El tema de divertir-se. Tots aquells que feu startups, penseu en quines coses realment us provoquen emocions, us provoquen divertir-vos. No? Però aquí hi ha tota una sèrie de startups que estan sortint que són impressionants. No? No sé si coneixeu una mica el que hi ha darrere d'això, no? I ara en parlem en 3 minuts. No? Però teniu, per exemple, una cosa que es diu Club Penguin, que és un joc per nens gratuït. Es pot jugar, algú ha jugat a Club Penguin o no? L'has vist? Vale. Aquesta companyia és una de les companyies més exitoses del món amb jocs. I bàsicament el que tenen és un joc gratuït. Els nens juguen de forma gratuïta. I mentre juguen, guanyen uns punts virtuals a través dels quals poden comprar coses per guanyar més punts encara. Exacte. Llavors, reben els punts i van a la botiga per comprar-se articles virtuals i no poden comprar en la botiga si un adult no els dona la targeta de crèdit, es subscriu i paga 10 euros al mes perquè el nen pugui gastar aquests punts que té. Per tant, aquí què és el que hi ha? I què és el que hi ha darrere de totes aquestes companyies? Psicologia humana. Tenen estudiada perfectament la psicologia humana. El nano se'n va al seu pare i li diu: ostres, estic jugant això tal. I el pare la primera vegada li diu: però què dius? No, això no és el que has de fer. Tu el que has de fer és estudiar. Però el nano continua jugant perquè continua acumulant punts i s'ho està passant bé i tots els seus amics s'ho passen bé. Per tant, el nano torna a parlar amb el pare i el pare entén el que és el joc, veu que el joc és un joc que no està malament, que té certes coses didàctiques, etc etc. I a la tercera vegada que el nano li demana, el pare passa la targeta de crèdit i aquests senyors fan centenars de milions d'euros amb aquesta companyia. No? O llavors podríem parlar de Zynga, que és la companyia que hi ha per darrere de Mafia Wars, de tots aquests jocs de Facebook, com es diu aquell que tens un jardí, que estàs... Farmville, exacte, Farmville, no? Doncs
Bueno, en tot cas, què és el que hi ha per darrere d'això? Psicologia humana. Hi ha una cosa que es diu dinàmiques de joc. Per tant, tots aquells que esteu pensant en els vostres negocis, penseu si podeu posar per darrere del vostre negoci una dinàmica de joc. Què és una dinàmica de joc? Una dinàmica de joc és algo que posa a l'usuari en una situació de he de guanyar, vull al màxim. No? Dinàmica de joc en el món de les targetes de crèdit és jo vull ser black, jo vull ser or, jo vull ser plata, jo vull ser... O sigui, jo no vull ser verda, perquè això és començar, això és dinàmica de joc en el món del producte. O dinàmica de joc en el món de LinkedIn és tenir el teu perfil al 70% completat. Quan tu veus 70% completat, a nivell d'usuari dius, jo vull estar al 100%. I aquí sota diu, mira, si demanes una recomanació o demanes una altra posició, augmentaràs el teu percentatge d'accomplishment. Això és dinàmica de joc dintre de LinkedIn. No? O dinàmica de joc a Groupon és... bàsicament ensenyar que si 50 persones compren una oferta, l'oferta funciona i ara n'han comprat 38. Per tant, l'usuari té un clar missatge de que necessita fer alguna cosa per arribar a 50. No? I moltes d'aquestes companyies que us he ensenyat aquí, al final, són companyies que tenen psicòlegs especialistes que estudien el comportament humà i com d'alguna forma, fomentar que el seu consumidor faci coses per guanyar. No? Social, i acabo, me'n queden dos, Facebook, Twitter, Groupon, ho esteu veient, no? Avui tots, el senyor Zuckerberg va dir, tots estem connectats a internet, construiré un social layer on top of the world. Faré que tots els humans puguin estar connectats socialment i a partir d'aquí construiré negocis. I això té molt de sentit, perquè avui, per exemple, un exemple, la búsqueda. La búsqueda de Google és una búsqueda que al final està basada en algoritmes. No en, els humans, bàsicament, no contribueixen a afinar la búsqueda. El senyor Zuckerberg, si algun dia es planteja competir amb Google en búsqueda, té tota la informació de la xarxa social que li pot permetre filtrar aquesta búsqueda amb metodologies diferents. No? Però, en tot cas, està clar que avui per avui el fet de que tots tinguem la nostra xarxa social mapejada, i sí, hi ha gent que no està a Facebook, però tothom hi és, pràcticament, ens permet fer negocis com Groupon o molts altres negocis que estan sortint, on si tu recomanes un producte als teus amics i guanyes punts, doncs d'alguna forma tens certs incentius per fer coses. No? I aquí us volia parlar d'un projecte que està basat a Barcelona, que es diu Bananity, que de fet estan en modo beta, encara no han llançat del tot o estan provant-ho, però bàsicament construeix la seva avantatge amb un àrea d'oportunitat que dona Facebook. Avui a Facebook només pots like, no pots I don't like, veritat? Només pots fer I like it. Però això d'alguna forma fa que tu a vegades li donguis a t'agrada algo que és negatiu. Per tant, la informació no està completament neta. I aquests senyors, bàsicament, estan intentant construir una comunitat on la gent digui el que estima i el que odia. I a partir d'aquí puguis trobar gent que és afí a tu perquè compartiu el que estimeu i el que odieu. No? I a més, ho fan d'una forma divertida i que enganxa. No? I jo crec que això pot tenir molt de sentit i es pot transformar en un negoci. I l'últim tren també per tots aquests, o tendència per tots aquests que esteu pensant en innovar i acabo, és el fer el bé, no? Fer el bé. I aquí hi ha tota una sèrie, jo crec que fer el bé és, de fet, també una oportunitat de negoci, no? I us ho explicaré amb alguns exemples clars, no? Per exemple, Tom Shoes és una companyia que podeu mirar, que bàsicament el que ha fet és crear una mena d'espardenya, la podíem haver fet nosaltres, perquè de fet l'espardenya és molt nostra, però aquest senyor està als Estats Units i ha creat una espardenya, l'ha posat de moda, i bàsicament el que diu és per cada persona que compri una espardenya a través meu, jo en regalaré una altra al Tercer Món. Doncs el fet d'haver fet això conjuntament amb un producte
divertit, modern, i haver-ho combinat amb una estratègia de relacions públiques on un dia va sortir la Clàudia Schiffer amb les seves espardenyes, o doncs el que ha fet és que avui aquesta companyia sigui una de les companyies més grosses del món i estan contínuament anunciant les espardenyes que estan regalant en el tercer món. No? El mateix passa amb Warby Parker, que el que fa són ulleres modernes, i per tant cada ullera que tu compres ells regalen una ullera al tercer món, però llavors hi ha coses també interessants, no? Com per exemple Envirophone, que és una companyia, segurament molts de vosaltres teniu telèfons que no feu servir a casa i no els tireu. Doncs Envirophone el que fa és, tu entres per internet, dones el teu model de telèfon, et diuen què és el que et pagarien pel teu producte que no fa servir per res, i a més tu pots decidir donar un percentatge dels diners que ells et pagaran per beneficència, i veus també, per exemple, que quan tu fas aquest acte, quan tu vens el teu producte que no fa servir per res a Envirophone, el que fan és et donen la quota de CO2 que deixes d'emetre pel fet de que allò es reciclarà, etc, etc. No? Per tant, també en certa forma és fer el bé. O per exemple la última, que em sona interessant també en el nostre món, que és check.com, podeu mirar-ho. És una companyia que el seu pitch al mercat és no compris llibres, lloga'ls. I per tant, entra aquí dintre, posa el llibre que vols, el llogues, estalvies, i bàsicament encara fas un bé també al medi ambient perquè no cremes paper. No? Per tant, això jo crec que fer el bé és una altra tendència interessant que us pot anar bé. No? Us dic que vaig acabant, però era mentida, era perquè estiguéssiu una mica més connectats, no, però me'n queden dos. L'última cosa que us volia dir és un estudi de Harvard que diu que el 98% del valor dels innovadors no ve dels innovadors, sinó ve dels que copien, no dels que innoven. No? I aquí hi ha algun exemple. Per exemple, qui va inventar la targeta de crèdit va ser Diners. I en canvi, els que realment estan fent diners són Visa, Mastercard i American Express. O qui va inventar les hamburgueses no va ser McDonald's, va ser White Castle. En canvi, qui va enganxar el model de negoci perfecte va ser McDonald's. No? O l'iPod no el va inventar Apple, el va inventar una companyia que no n'he sentit a parlar mai, que es diu Saeman no sé què, que estan aquí. No? Això ve de Harvard. Això per dir-vos també a tots aquells que vulgueu emprendre que a vegades és més fàcil agafar un model que està funcionant en un espai, en un altre sector o en un altre país i aplicar-lo en un altre model, i això ho fan molt bé, per exemple, a Europa, uns alemans que el que fan és copiar models de negoci americans. No? Però realment a vegades ens pensem que emprendre té que ser inventar, i no necessàriament el que inventa és el que monetitza la idea de negoci. Per tant, aquells que voleu emprendre, us diria que també us mireu algunes d'aquestes empreses i mireu què és el que podeu aprendre d'aquestes empreses i fins a quin punt doncs, podeu fer alguna cosa al voltant d'això. No? Per tant, per acabar, si realment el que voleu fer és començar la vostra companyia, jo el que us diria és que comenceu. Comenceu i a més 100% enfocats. No? Hi ha molta gent que comença a emprendre però fa 10 coses en paral·lel. No? Una, feu el que realment creieu que teniu que fer amb 100% focus. No? La segona és busqueu una idea que realment us apassioni, penseu en gran, comenceu petits, provant exactament el que són la hipòtesi bàsica del vostre negoci i no descarteu copiar. La tercera és assegureu-vos que teniu l'equip més bo al voltant de tot això i intenteu tenir els millors, perquè realment fer-ho és molt complicat. Una dada, el 77% dels startups són companyies que moren als 9 anys, o no és que morin als 9 anys, és que no sobreviuen. Al cap de 9 anys, el 77% han desaparegut. Això és el correcte. Per tant, la probabilitat d'èxit és baixíssima, però per això és molt important que tingueu el millor equip. Els inversors ho seguiran, o sigui que al final els inversors mai han de ser la raó per la qual no feu una cosa,
si teniu una idea potent i teniu un equip potent i esteu enfocats, trobareu els diners, us ho puc assegurar. I llavors, sobretot, persevereu, equivoqueu-vos, apreneu dels errors i al final doncs, milloreu-los i guanyeu. No? Tot és hipòtesi, medir, millorar i tornar a provar. I tornar a equivocar-se, tornar a medir, tornar a millorar i fins que realment enganxes el model perfecte i pots tirar endavant. No? I bueno, l'última frase que tenia aquí és "It's not how good you are, it's how good you want to be". Al final tot depèn de... Bueno, la meva mare a vegades em deia "querer és poder", no? Pues clarament jo crec que és així. No? És, realment tot depèn del que vulgueu i si voleu segurament teniu les capacitats per poder-ho fer. No? Bueno, això era una mica el que volia compartir, per tant, si voleu ara parlem una mica, no? Ho has ficat tot molt fàcil. Que fàcil que és, no? Tens la idea, tens l'equip, t'enfoques, arribes a l'èxit, aprens... No, està molt bé, segur que tenen moltes preguntes. Jo, si voleu, obrim el torn de preguntes. Si hi ha algú que té preguntes pel Manel... Jo crec que et anava a contestar mentre passem el micro en aquella persona que no és veritat, o sigui, no és fàcil, és el que deia al final, és molt complicat. Però a vegades els humans ens tendim a sobrecomplicar, no? I realment jo sempre crec que val la pena simplificar. Val la pena simplificar, anar a l'essència del que es vol provar i fer-ho molt simple, no? Perquè la complexitat és l'enemic de la startup, no? Digues. Sí. Bueno, no sé si ho hauràs explicat al principi, però volia preguntar-te de Wine Social, que té d'innovador respecte a altres companyies de vi. Doncs la veritat és que encara no hem llançat la companyia i no n'hem parlat enlloc. De fet, el nom el vam anunciar casualment a Twitter un dia que estàvem bevent vi. No. I no vam pensar gaire... No, de fet, estava fent broma, no? Però el que té d'innovador és... No et contestaré la pregunta ara directament perquè volem reservar-nos algunes coses pel llançament de la companyia, però els dos problemes que volem resoldre són, per un costat, la complexitat que té el consumidor de vins per provar vins que li agradin. Si a tu t'agrada el món del vi, el nostre target és aquella gent que li agrada el món del vi i vol aprendre, veritat? Doncs si vosaltres sou d'aquests i voleu anar a comprar vi, normalment a la botiga qui t'acaba aconsellant el vi és algú que no et coneix de res o que et podria conèixer millor o que no acaba de tenir totes les variables adequades per poder-te aconsellar vi. No? Llavors nosaltres creiem que la tecnologia i internet pot facilitar l'efecte de recomanar a cada persona el vi ideal, no? I per tant el que volem és facilitar-li a la persona descobrir vins que li agradaran i llavors, com que el vi és social, posar aquesta persona en contacte amb gent que també li agrada el món del vi perquè junts descobreixin, junts aprenguin i junts s'ho passin millor al voltant del món del vi. O sigui que les línies són el gust és personal, i creiem que som capaços d'ajudar les persones a trobar el vi que més els agrada, i dos, el vi és social, creiem que una comunitat bona al voltant del món del vi pot ajudar a fer que l'experiència sigui més adequada. Però en breu llançarem una algo i veuràs més. Si vols després parlem, i si t'agrada el món del vi estic buscant gent, o sigui que podem parlar. Aprofitem, no? Sí. Bueno, hola. Bueno, nosaltres som una empresa de nova creació i tenim un software que ens han recomanat que anem a Silicon Valley expressament a presentar-ho. La qüestió és que nosaltres vam estar parlant l'altre dia amb una empresa que es diu Acció, que et fa tot el que és el tràmit, en aquest cas per anar-hi. No sé si ho recomanes o no. Si estàs parlant d'anar... Jo recomano, sense cap mena de dubte, si fas software, que te'n vagis a Silicon Valley, sí. Crec que l'ecosistema que hi ha allà
és l'ecosistema d'emprenedors amb èxit, més inversors molt bons, que en saben molt del que esteu fent, més emprenedors que estan lluitant allà cada dia, és bestial. És un ecosistema que és molt obert, és molt fàcil d'accedir amb els millors inversors i amb aquesta gent que t'he dit, i realment aprens molt. I si estàs en el món del software i ho intentes fer des d'aquí, és molt més complicat que si ho fas en base allà. I quan abans te n'hi vagis, millor, no? En el sentit de que si pots marxar, pues, jo crec que té sentit, no? Que té sentit per tot el que t'he dit. Llavors, sempre, no conec exactament què és el que proposa Acció, però normalment existeixen, es promociona que vagis dintre d'un grup a visitar una sèrie de coses, i crec que això et pot, sobretot si no coneixes gent, facilitar veure coses. Ara, jo aprofitaria això, però aprofitaria això per, a més, en paral·lel, tancar reunions fora del que és el que fa tothom, saps? Però crec que és una bona oportunitat perquè us financin el anar allà, el veure una sèrie de coses en programes tancats, però llavors, sobretot, munteu-vos les vostres pròpies entrevistes per parlar amb gent que sàpiga del vostre sector, que sàpiga del vostre món, i en aquest cas és, pues, això, és trucar-los, és explicar-los i és moure't, no? Però la meva experiència amb la gent americana és que són molt oberts, sobretot si el que teniu és únic i sobretot si ho expliqueu molt bé i us enfoqueu, us rebrà tothom. Què més? Em sembla que hi havia algú per aquí. Sí, jo volia preguntar, bueno, m'ha sorprès molt la idea de programari lliure en un ERP per l'empresa. Jo, per el que conec normalment, tot el que són les llicències GNU, GPL, no hi ha cap possibilitat de treure diners d'allà normalment. Llavors la meva pregunta és com fa rentable programari lliure per a una empresa? O sigui, on està el secret per... El negoci. El negoci. Val. Pues no, o sigui, totes les... El negoci està amb... Hi ha diverses possibilitats de fer negoci de forma molt diferent, no? Però el que canvia sobretot al món del software lliure és la manera com tu distribueixes el teu software. Abans tu distribuïes invertint en màrqueting i anant a convèncer un client de que et comprés el producte i només li ensenyes el producte una vegada te'l compra. Val? I en el món del software lliure això és diferent. Una versió del producte està disponible per descàrrega i la gent se'l descarrega, el mira, el trasteja i si li agrada fa coses al voltant d'això. No? I el segon gran canvi és que fomentes que hi hagi un grup d'empreses que creïn valor a sobre del teu producte, que creïn mòduls, que creïn històries a sobre del teu producte. Per tant, el negoci aquest que dèiem del openness o de l'arquitectura oberta. No? Llavors, això el que té és una transformació en la teva compte de resultats, que la inversió de màrqueting de la companyia es redueix i la inversió en desenvolupament es redueix perquè hi ha una comunitat que fa coses que t'agreguen valor. Els ingressos de la companyia es redueixen perquè no vens unes llicències tan cares, no vens tan car com ven un producte propietari, però en tot cas vens serveis i vens també versions del teu producte més avançades. Per tant, tot i que tu tinguis un producte que és obert, pots tenir versions del teu producte més avançades que no són del tot obertes i que pots monetitzar. No dic que totes les empreses de software lliure facin aquest negoci, perquè hi ha un altre tipus de negoci que és monetitzar els serveis, però tradicionalment totes les empreses de software lliure potents tenen una versió del seu producte que la fan pagar en mode subscripció. No li diran llicència, però li diran subscripció. I això passa amb GPL també. O sigui, el fet... És Open Core. Sí, amb la diferència que el software core és obert. Sí. Normalment el negoci que s'establera és Open Core, com dius. Sí.
Bona nit. Bona nit. Sovint penso que ens trobem en que hi ha gent emprenedora, gent que té idees, gent que té bones idees, estic parlant de gent normal, polítics, no? Llavors ens trobem que de passar de la idea a la creació del projecte, sovint si hi hagués una persona, un consultor, que pogués guiar una miqueta, moltes d'aquestes idees esdevindrien projectes i moltes d'elles podrien ser bones. Si aquestes empreses es posessin en contacte amb assessors, en aquest exemple crec que tu, Manel, podria ser un d'ells, de quin cost econòmic estaríem parlant? Que es podria ser un... Sí. Bueno, jo crec que no... En el món de l'emprenedoria, l'assessoria... T'ho dic d'una altra forma. La companyia que s'ha acabat de crear no té capacitat per poder pagar els costos d'un assessor. No pot. Llavors, el que és habitual és que hi hagi gent que s'impliqui en aquests projectes de forma gratuïta, gratuïta vull dir sense pagament dinerari, a canvi d'una participació en la companyia. O sigui, això és algo que s'estila, no? I són, per exemple, advisors, són consellers que els hi pots fer que tinguin un càrrec en el consell independent de la companyia, i això és el que tradicionalment passa. O sigui, que la realitat és que una companyia que no té capacitat financera no pot pagar el que valdria una consultoria d'aquestes, no? I això és una mica el que seria la... Crec que això passa, no? Que passa que normalment les persones que tenen capacitat per fer això tenen molt poc temps i al final el que solen fer és realment enfocar-se en només aquells projectes que veuen que els hi agraden i que tenen molt potencial, no? I no... A veure, sí que hi ha, per exemple, altres opcions que ja són incubadores o grups com, per exemple, el Seed Rocket a Barcelona, o si te'n vas a Silicon Valley, doncs estaries parlant del Y Combinator, que està liderada per en Paul Graham, que és un gran emprenedor i de fet, totes les empreses que estan en el Y Combinator doncs reben també una mena de, li diuen bootcamp, no? Una formació en 3 mesos on els bombardegen de tot, màrqueting, ventes, planificació financera, estratègia, etcètera, etcètera, i a l'acabar aquesta experiència els hi donen, tenen l'oportunitat de presentar això a inversors i inversors doncs poden entrar-hi. No? No sé si et contesto una mica. Llàstima, no?, que sempre que estiguem parlant d'innovar i de crear estiguem parlant de Silicon Valley. Si no anem a Silicon Valley, sembla que el projecte ja no hagi de funcionar, no? Bueno, jo et diria que em sembla que ho deies tu o no sé qui ho deia, no? Però jo crec que el nivell d'idees que hi ha aquí són boníssimes. El nivell de gent que hi ha aquí és boníssim. La capacitat de feina que hi ha aquí és molt més grossa que la que hi ha allà. Jo quan estic a Silicon Valley i vaig a Sand Hill Road i em veig amb els inversors, els tios acaben a les 6 de la tarda a treballar. Els startups que conec d'allà penquen menys que nosaltres. Penquen menys que nosaltres. O sigui, nosaltres penquem més, nosaltres tenim idees tan bones com ells i, per tant, sí que existeix una capacitat emprenedora de país bestial. El problema és que has de tenir un ecosistema, no?, que t'ajudi. I l'ecosistema cultural que tenim aquí, que per mi crec que és el problema, és un ecosistema que va en contra teva, no? És un ecosistema que culturalment el risc es veu malament, però perquè t'has de... Vols emprendre? Vés a treballar a la Caixa, vés a treballar en una gran companyia, oblida't dels problemes, no? Acaba la carrera. L'empresari no està ben vist, no? Llavors, crec que al final l'emprenedor és un empresari. Li podem dir emprenedor perquè caiem més simpàtics, però al final crec que està... I llavors crec que la base cultural d'aquí se'ns ha ensupit i que li hem de fer un shake-up, li hem de fer un electroshock, i independentment d'això crec que com es pot fer això? Doncs crec que sobretot lloant les referències que estan sortint. Hi ha gent que està fent coses bestials. La gent de Privalia ha fet alguna cosa bestial. En Lucas Carnelli han de posar un pedestal
a Barcelona i els emprenedors d'èxit haurien de ser tan coneguts com el Messi, no? Entre cometes, que tots volguéssim ser com ells, no? I això és el que té Silicon Valley. Silicon Valley, la cultura del risc és l'apropiada, els emprenedors d'èxit n'hi ha molts i, per tant, tothom vol ser com ells. I això potser és el que ens falta un volum d'èxit i ens falta, sobretot, en aquells èxits, celebrar-los molt més. Però crec que a nivell de capacitats no tenim al revés. Crec que tenim moltes capacitats i, a més, moltes diferències que ens poden ajudar a ser millors en moltes coses. El Bulli està aquí, per exemple, no? I no està a Silicon Valley. Hola, bona nit. Posats a parlar d'imitadors... Perdó? Posats a parlar d'imitadors, és a dir, que els imitadors a vegades encerten més el target, no?, que el mateix creador, no? Doncs igual, ja m'espero que tu treguis aquesta nova pàgina, no? I com que sóc un bon coneixedor de caldos, veig a veure com funciona. Sí. Tu què creus? Això és així, en la majoria dels casos, o no? Jo crec que el que acabes de descriure ens passarà segur. Si nosaltres volem llançar amb un component innovador, en el nostre cas innovem, i estem completament convençuts que la velocitat de portar el que nosaltres farem al món és crítica, perquè no tenim cap mena de dubte que ens copiaran. Segur, segur que ens copiaran. Per tant, una de les coses claus del nostre negoci no tan sols és com proves el model ràpid, sinó, a més, una vegada el model estigui provat, com l'escales de forma ràpida a altres mercats per precisament evitar que altres competidors que ens copiïn la idea creixin més que nosaltres, no? Per tant, ens passarà segur i haurem de treballar amb això, no? Li preguntes a un inversor d'aquí i si ell no ho veu, ja et quedes fora. Com faries per crear una startup que està segur que podria funcionar fora, però no tens la manera d'anar-te fora? O sigui... Val. Doncs, a veure, i te contestaré de dues maneres. Jo penso que Silicon Valley, que estem parlant molt d'aquí, és un lloc ideal, és un lloc fantàstic, però molt, molt per la gent que està allà. Nosaltres estem aquí, no? Si el negoci que voleu fer és un negoci de software, crec que hi ha una molt alta probabilitat de que us n'hagueu d'anar allà molt ràpid. O sigui, que segurament tindríeu més èxit si fóssiu d'allà que si sou d'aquí, però esteu aquí, no? Per exemple, el meu nou negoci, que m'he plantejat fer-lo directament als Estats Units, el començo a l'estat espanyol. No el començo als Estats Units ni el començo a Anglaterra, el començo aquí. La raó per la qual començo aquí és perquè m'és més fàcil a mi, tot i que podia haver anat cap allà, fer-ho aquí, provar-ho aquí, i llavors escalar-ho amb altres països. Però no estic parlant de software, estic parlant de vins, no? Si parléssim de software, jo crec, després de l'experiència que he viscut en el món del software, valoraria molt començar i provar el model aquí, de començar allà i muntar el model allà, no? Perquè no tan sols tens una mica aquest ecosistema que jo crec que et fa millor, sinó que també a la que comences a tenir business angels, tens business angels que tenen molta experiència i molt de coneixement i que d'alguna manera el que fan és donar-te aquest valor afegit que buscaries en aquella figura del consultor que no pots pagar, no? I en allà doncs, tens més accés a aquestes coses que aquí, no? Per tant, si software, jo crec que tots hauríeu de pensar si el munteu en allà seriosament. Des del principi, des del principi, perquè el que és molt complicat és mantenir dues bases diferents, és com molta complexitat. I si no software, depèn, no? Perquè aquí, com hem dit, en aquest país hi ha moltes coses com la gastronomia pues que estan molt bé, no? I que potser es poden començar aquí, provar i llavors exportar a altres països. Bueno, realment és tecnològic, és ben, que seria el tema de software, bastant, però clar, el problema està una miqueta, no només en el meu cas, sinó de molta gent, que si estàs aquí a Espanya i els inversors no ho veuen perquè no tenen aquesta mentalitat global i tampoc tens com anar cap a Silicon Valley, estàs una miqueta que no pots ni fer ni una cosa ni l'altra, no? I no tens els mitjans d'anar cap allà, ni un contacte, ni el millor els diners,
i si estàs aquí, diuen que el que només volen és replicar coses que ja estan funcionant, no volen innovar. Llavors, clar, fins quin punt pot innovar una persona aquí a Espanya? O ha d'agafar els Bartols i anar-se cap allà, Silicon Valley, com pugui? No, jo crec que és possible, jo crec que és possible, però sobretot es tracta de tenir, no conec el teu software, si vols després parlem, però es tracta de tenir realment una idea diferencial que ataqui un mercat gros i que d'alguna forma doncs puguis demostrar coses amb curt plaç, no? I al principi potser si els inversors no hi creuen ho has de demostrar tu i demostres certes coses i després és quan ja amb coses demostrades els inversors entren, no? Però clar, així en genèric no et puc dir, jo crec que es pot, és més difícil però és més fàcil si ho fas en allà i el teu inversor és l'inversor que va invertir a Facebook, que quan diguis estic fent l'empresa líder del món de no sé què i diguis fulano de tal ha invertit i la gent comença a parlar de tu i això te genera marca, llavors les grans cases dels analistes comencen a mirar la teva companyia, etcètera, etcètera, que si ho fas des d'aquí, ara, des d'aquí es pot fer, des d'aquí es pot fer. Molt bé, gràcies. Hola. Molt bé. Bona gent. Està bé. I també sóc emprenedor. I ara venen fires, eh? Sí. Escolta, la veritat és que et podria fer dues o tres preguntes per cada slide que has passat, però intentaré fer-te'n només una, eh? Jo em dedico a fer de tutor d'emprenedors, o sigui que de fet faig això que demana aquest xicot, és el que jo em dedico, no? I també organitzo rondes i coses d'aquestes. I per la meva experiència, trobo a faltar aquí a Espanya, cosa que no passa als Estats Units, que el tremolor és essencial, eh? No és que estigui nerviós, eh? És que sempre tremolo. Els Estats Units té dues coses que no té el nostre país. Primer és que té una cultura basada en la fe. Amb la fe. És a dir, allà la màxima és creure. Sempre es va davant a fe. I aquí tenim una cultura que és tot el contrari. Aquí desconfiem sempre, sempre estem, no sé, ens ho mirem tot de reull i ens fa tot molta més por. I l'altre tret és el que tu has enamorat, no? Que és que ja no tenen por al fracàs i aquí sí, aquí ens fa molta angúnia. Jo sóc dels que dic que algú que no està disposat a fracassar no farà mai res interessant, no? I en aquest sentit és que et volia fer la pregunta. Ens podries explicar quin és el teu gran fracàs? A on has après més? El gran fracàs. Aquella cagada que dius, ostres. A veure, podria contestar de moltes maneres. No sé, jo per mi el gran fracàs, des del meu punt de vista, és que si tornés a començar segurament em prendria abans, no? Crec que vaig estar molt de temps, a nivell, estic parlant de fracàs professional, eh? Vaig estar molt de temps treballant amb grans companyies, no? I crec que el que em passava una mica era estar en una situació on sí, aprenia molt, cultures diferents, ara Brasil, demà Holanda, demà no sé quantos, i realment doncs, no tan sols aprens del negoci, sinó que també aprens de la cultura i crec que vaig estar massa temps en l'entorn de les grans empreses, no? I t'he dit que si probablement en vez de néixer aquí hagués nascut allà, no hagués acabat la carrera, no? I aquí vaig seguir molt una mentalitat molt conservadora, no? I això em va atrapar com a molts executius que avui estan atrapats en el món de la gran multinacional, tenen uns salaris espectaculars, però els hi agradaria deixar-ho, però no poden perquè, hòstia, què he de fer, no? Ho deixo i ja, no? Llavors, jo per mi, o sigui, si ara em preguntes el gran fracàs, segurament és aquest, no? Si m'apretes més i em vols fer parlar de coses més concretes, a nivell genèric... L'única intenció de la pregunta és transmetre a la sala, o sigui, aquesta, que ens deixem de tonteries i no tinguem por de fracassar. Correcte. Si ens pots ajudar en aquest... Bueno, i per mi és, en el meu cas, de fet t'estava dient això, no? Jo crec que de fet, una
aplicat a el que t'estava dient, les barreres, la idea aquesta de dir guanyaré calés i quan tingui molts calés després em prendré és incorrecta, perquè sempre estàs cada vegada més liat, no? Hipoteques, no sé què, o altre de nivell de vida. En canvi, en el moment on les barreres per emprendre són més baixes és quan estàs a la universitat, segurament. I per tant, jo sí que us diria, a tots aquells que vulgueu emprendre i que creieu que fent una carrera en el món professional algun dia tindreu molts calés i estareu lliures, és una mentida. Llavors, és veritat, no tingueu por i feu-ho, no? O sigui, aquesta també és una mica la meva opinió. Puc fer una segona pregunta? Una altra cosa que he detectat aquí en el nostre país és que a mi m'arriben projectes d'emprenedoria, però sempre m'arriben del mateix perfil. Gent que venen del món de la formació empresarial, o sigui, econòmiques, o han fet ADE, o empresarials, o alguna cosa així. I trobo molt a faltar l'emprenedoria tècnica, o sigui, enginyers... Hem de parlar, tu i jo. Sí, i inclús arquitectes i tal. No sé per què. Jo la meva experiència és una mica diferent. Jo el que trobo és gent que fa moltes coses tècniques, no? Aquí de fet hi ha hagut algunes preguntes, que a més en alguns casos tenen idees boníssimes i són grans tecnòlegs, però el que els hi falta és precisament la part de gestió, màrqueting i ventes, no? Al final, en el món de la tecnologia, la millor tecnologia no és la que guanya, no? I això ho hem vist, no? Betamax potser és el millor vídeo que l'UVHS, no? O podríem parlar de molts casos. La tecnologia que guanya és aquella que agafa la massa crítica més accessible de clients més gran del món. I la clau no sempre està... La tecnologia, si jugues amb tecnologia, ha de ser boníssima, però realment la clau està en com la portes al mercat, en com la dissemines, en com captes usuaris d'una forma econòmicament rentable i com fas créixer la viralitat del producte, etcètera, etcètera, no? I això no sempre és... No és únicament tecnologia i en molts casos em trobo el contrari, no? I dius, hòstia, quina llàstima, no? Perquè aquí hi ha un gran tecnòleg i li falta la part de negoci, no? Potser en el teu cas és el contrari i el que hauríem de fer és sí, que la gent parli i llavors, doncs... Petit incís només, el entorns com aquest, com el Tecnocampus, pretenen una mica solucionar això, no? És a dir, aquí hi ha gent que estudia ADE i gestió de la innovació, hi ha també enginyers, no? I es tracta ara de, buscant els equips aquests excel·lents que tu ja has comentat, intentar que es trobin, no? Aquell emprenedor tecnològic que li falta la pota de màrqueting, vendes i una mica visió de negoci, trobi la seva parella ideal, no? De negoci. I una mica en aquesta línia, bueno, aquí al Tecnocampus estan fent coses, tot i que és difícil, perquè la por aquesta de l'inici és molt important. I com es vens? Com es vens aquesta por de l'inici quan ets estudiant? Jo crec que és això que et deia abans, no? Que realment si ho penseu bé, la barrera per emprendre en el moment que la tindreu més baixa és ara. I més amb tot el que hi ha disponible per emprendre, no? El software que podeu utilitzar és gratuït, al final són hores, no? El fet de produir alguna cosa. I jo crec que la por és bona perquè la realitat és que és molt complicat fer-ho bé, però l'única manera de vèncer la por que a mi se m'acut és pencant molt i construint un molt bon equip que es complementi i que lluiti per enfocadament en fer el que realment has de fer, no? I insisteixo que a vegades amb els plans d'empresa que a vegades hi ha, tot és massa complicat, no s'entén què és el que vol fer, què és el que vol provar aquella startup, no? És molt important que simplifiqueu, que penseu quina és la cosa que us generarà un diferencial competitiu i enfocar-vos a fer allò molt bé amb un equip molt bo, un equip compromès que en els moments, per exemple, us he dit que el meu secret era el meu soci, que també és de Girona, doncs en els moments, jo tinc un caràcter que estic el 90% del temps allò mega excitat, allò del 200%, i de tant en tant baixo
i estic deprimit totalment, no? I en canvi el meu soci és, sempre està un 95% i quan jo me la foto, doncs ell m'aixeca i quan jo estic al màxim l'aixeco amb ell, no? El fet de, i llavors lògicament ens complementem a nivell d'aptituds, no? Llavors jo crec que és això, la por es vens també tenint gent amb tu que comparteix el viatge i treballant molt, treballant molt. Sí, bones. Bueno, la meva pregunta va una mica en aquesta línia que ara esteu parlant sobre la importància de vendre's, de la proposta de valor i que la tecnologia en negocis tecnològics, bueno, és significatiu i important, però s'ha de tenir, bueno, s'ha de pensar en el model. I nosaltres som una startup igual, per sort som tècnics i hem incorporat part del negoci i seguim aquest model, no? De construir la màquina per créixer i aleshores anar-la a provar. I la meva pregunta, com és el que estem treballant és un software as a service, com bueno, alguns projectes com Teambox, amb els que has estat, és que quan vas a provar el producte i vas a vendre el producte, que a més de provar el producte, vols provar el model de negoci, per por a que et copin després, no? A que tinguis un producte molt bo i que algú l'agafi amb un altre model i tingui l'èxit ell. Quan vas a provar les dues coses i el teu producte encara no està del tot acabat, diguem, com li vas al client? Com comences? Perquè no li pots vendre totalment la teva visió, no? El que creus, tampoc li pots vendre fum, i una mica és aquesta pregunta, és tampoc donar-li gratis perquè llavors no estàs provant el model. Aquesta és la meva qüestió, la dificultat de com provar-ho i si hi ha diverses maneres o per on començar. Val. Doncs, a veure, diverses coses, no? Si estàs en el món del software as a service, jo et diria que mireu molt bé el cas de Salesforce, no? Que Salesforce és el paradigma de companyia que ho ha fet molt bé, no? I una de les coses que a mi més m'impressiona de Salesforce és que quan van començar, quan la companyia no era res, el Mark Benioff, que és el CEO de Salesforce, s'ho va muntar d'una forma, ho va fer molt bé per realment explicar la innovació que era Salesforce en un minut. No? I una de les coses que més impressiona és que al voltant de Salesforce, el model de Salesforce al final és, a nivell de negoci, podríem ensenyar el funnel aquest, no? L'embut, pues, es tracta de crear audiència que t'entri a la teva plana web, transformar la teva audiència en trials, dones un 30-day trial, o sigui, dius, en 30 dies el producte és gratuït, però a la que acaben els 30 dies comences a cobrar, no? I llavors, bàsicament, el que jugues és que la gent que hagi provat el producte, un percentatge d'aquella gent es quedi com a clients i a partir d'allà compri coses addicionals, no? Aquest és el model de negoci. El clau en el món del software as a service és com tens un producte molt potent però crees una audiència massiva perquè et vingui a la web i expliques una història molt ben explicada, no? I el cas de Salesforce està molt bé perquè si l'estudieu amb detall veureu que el senyor Benioff va fer tota una sèrie de coses al principi de la companyia que el feien estar en boca de tothom, no? Inclús hi ha una entrevista boníssima a la CNN com l'entrevisten i perquè l'han escollit líder del demà a nivell de tecnologia i li pregunten sobre com el món de la tecnologia es canviarà i com bon director general d'una empresa de software no contesta la pregunta i diu Salesforce és l'empresa líder en món no sé quantos, no? És el generar audiència, has de tenir un gran marketeer, un gran que et sàpiga posicionar, que et sàpiga explicar la teva història d'una manera diferent en el mercat i que faci que molta gent et miri i a partir d'allà els hi venguis un trial, no? La realitat és que si estàs en el minut 1 i encara no tens ni la capacitat de fer això, és veritat que el fundador de la companyia o els fundadors heu d'anar a vendre i el que jo us recomanaria és que us enfoqueu amb el, com diuen els americans, el pain point que resoleu.
O sigui, segurament la vostra visió serà la pera, però no podeu vendre aquesta visió perquè veneu fum. Enfoqueu-vos en solucionar un problema que realment solventi una cosa que li fa mal al client i solventeu-la molt bé. I a partir d'aquí, segur que si la solventeu molt bé, el client l'aprovarà i després doncs, la idea és que anireu tenint base per anar posant logos. I potser al principi els heu de regalar-ho, perquè et surt molt més a compte anar amb un client dient mira, això utilitza X, Y i Z, ningú vol ser el primer conillet de proves. No? Llavors, això al principi doncs, és focus, solventar un problema molt concret i molt bé, i dos, agafar un número de conillets d'Índies que diuen això és la pera i si a casa els hi regaleu, però assegureu-vos que lògicament estan contents, perquè si no estan contents realment esteu construint un castell de cartes que no i a més per diguem, treballar el model de negoci els hi regales, però també els hi has d'explicar que al principi el model de negoci no és tan important perquè estàs començant. O sigui, si per construir tot el model necessites clients, veritat? Clar, per vèncer el fet de que no tinguis clients, o ets un gran venedor i resolucions un problema que és la pera, o ningú serà el primer, saps? Llavors, per això, igual, els hi has de regalar, saps? O els hi has de regalar a canvi de que si estan contents en 6 mesos van a la versió professional, no? Merci. Què més? Hi ha alguna pregunta més entre el públic? Molt bé. Jo m'ha agradat molt la teva presentació, el primer resum i després les idees de models de negoci que s'han de buscar, que existeixen i que es tracta moltes vegades d'aplicar tot allò que vols fer. Si m'hagués d'acabar amb alguna cosa em quedaria amb això que has dit, no? Intentar que es venci la por a començar. No, és a dir, el començar és sempre el procés més crític, no? Perquè estàs deixant alguna cosa, no? Estàs deixant la universitat per emprendre, estàs deixat una feina per emprendre i al final el deixar per sempre és el més complicat. Els que estan a l'atur ho tenen més fàcil, però tot i així costa emprendre. I després a partir d'aquí perseverar i ser feliç amb el que fas, no? Tu ets feliç amb el que fas, t'agrada. I tant. Jo crec que aquesta potser és l'èxit més gran, no?, que pots tenir, fer allò que t'agradi i estiguis content i feliç. Sí, clar. Molt bé, Manel, doncs moltes gràcies per venir.